Des del Museu de l'Hospitalet volem sumar-nos a aquest Dia Internacional dels Museus confinats i per fer-ho ho fem des de l'edifici de l'Harmonia, on podrem fer una visita virtual a un element important i representatiu del nostre patrimoni. Aquí a l'Harmonia es conserven els elements que van ser rescatats de l'antiga església parroquial de Santa Eulàlia. Aquesta, consagrada l'any 1601, va ser construïda a les darreries del segle XVI en estil de Renaixement, igual que totes les obres que hi havia al seu interior, les obres d'art. Dins d'aquestes destaca sobretot els retaules que va pintar un pintor que es deia Jaume Huguet II, que era de Vilafranca, però que es va casar amb una noia de l'Hospitalet i va fer tota la seva obra artística aquí a la nostra ciutat, sent a més seguit pel seu fill del mateix nom, Jaume Huguet. Doncs bé, un dels retaules que va pintar va ser dedicat a Sant Roc, el nostre copatró, i que estava amb... era el patró que protegia els immigrants que arribaven al llarg del segle XVI en grans quantitats des de l'Occitània fins a casa nostra. Entrant concretament en aquest retaule, una de les taules ens mostra com Sant Roc visitava els malalts dins d'un hospital, d'un petit hospital. I en aquesta sala es pot veure com Jaume Huguet va pintar amb diferents tons la pell de Sant Roc, que no estava malalt, amb els dels pobres malalts que podem veure a l'escena. Aquests malalts estan en llits, però fins i tot estaven tan apretats que estaven dos en un llit. És a dir, per tant, era, bastant perillós, tal com sabem ara, però evidentment és de suposar que la pandèmia d'aquell moment va superar les possibilitats dels recursos sanitaris. També. D'altra banda, podem veure un dels malalts que amb tot de dolor està per terra. I aquí podem veure les claus de la pandèmia que reflecteix el quadre. Si ens fixem a les seves cames, podem veure unes butllofes que són les bubes, és a dir, són la demostració física de la pesta bubònica. Per tant, podem veure que és una epidèmia de pesta, una pandèmia provocada per una bactèria, la Yersinia pestis, que no és el Covid-19, però al llarg de la història ha matat moltíssima gent. En aquest quadre podem veure també que al fons de la paret, es veuen una lleixa amb tot d'elements de vida quotidiana. Per exemple, veiem unes escudelles de ceràmica daurada, igual que les que apareixen a les excavacions arqueològiques, o una olla, o una ampolla de vi i una copa. És a dir, que són elements de la vida quotidiana que el pintor va reflectir també en aquest escàs mobiliari que tenia aquest petit hospital. També al fons per la porta es pot veure un campanar d'una església que demostra que estem en un nucli urbà, segurament un poble, i que això ens permet afirmar probablement que estem davant d'una pintura de l'antic hospital de Provençana, que era un hospital tan petit, tan petit, tan petit, que tothom li deia l'Hospitalet, i que ens connecta directament aquest segle XVI amb la nostra actualitat i els nostres centres sanitaris actuals. Cuideu-vos molt.